L'obra més important és el Desconsol, que tots coneixeu. Davant del Parlament es van fer, a part d'aquell original a Llimona van fer 4 o 5 peces a uns plans més petits quan li demanava algú. Aquest és el forjador, el tenim a la plaça de Catalunya. Aquesta és la primera versió que porta barret, la que s'arribava sense barret. Aquesta és una peça extraordinària de Llimona. Aquesta col·lecció? Una de les més maques, que està dintre de la línia de la seva línia de melancolia. Tenim la modèstia, tenim el retrat del Soler, tenim aquí una maternitat, tenim el Bagio Florentino, que és la peça que va fer a Roma. Tenim aquest conjunt que es diu Catalunya i les Ciencias, que està tret al relegado de Puig i Cadafalch.